Doncs avui parlarem d'aquesta tarda de mobilitat sostenible i accessible en entorns metropolitans, amb la mirada posada en Girona però a partir de diferents exemples. I poso en context els ponents que tenim avui aquí. En primer lloc, l'investigador de l'ICTA de l'Autònoma, estem parlant de l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambientals, en Jordi Joney Rosés, que ens parlarà sobretot de l'impacte que té la mobilitat urbana a les bicicletes. Tinc moltes ganes de sentir-ho. Jo, a part de ser periodista, em dic Mariona Ferrer, i a part de ser periodista al diari Ara en els darrers anys, i sobretot també arran del primer Repensem Girona, vaig decidir d'alguna manera prendre una posició més d'activista pel que fa a la mobilitat en bicicleta, i més en una ciutat com Girona, que tenim tants ciclistes, i el meu somni seria que d'alguna manera aquest moviment es traduís en major ús de bicicletes en la mobilitat urbana. Això encara no ho estem veient, sí que hi ha més ús de bicicleta, però que d'alguna manera això fos un moviment de fons per canviar la mobilitat en el dia a dia. I a veure què ens diu en Jordi en aquest sentit. Més parlant de governança i d'àrees metropolitanes, tenim a la Mariona Tomàs, professora agregada de Ciència Política de la Universitat de Barcelona, i seran les ponències principals, però veiem necessari també posar més el focus en Girona a través de l'estudi que ha encarregat l'Ajuntament de Girona a la Universitat de Girona per saber quin ha de ser i delimitar el mapa de la futura àrea urbana de Girona, perquè no la tenim. Podem parlar-ne, però no sabem exactament com ha de ser, quins municipis, i des d'inicis d'estiu que hi està treballant Jaume Feliu, professor agregat al Departament de Geografia de la UDG, a través del grup de recerca en anàlisi i planificació territorial i ambiental, l'UMAT, i ens posarà el mapa del que de moment pensen que seria l'àrea urbana de Girona. I finalment ens acompanya també la Mercè Teixidor, que és la cap de mobilitat i via pública de l'Ajuntament de Girona, després d'aquesta reunió que han tingut al matí, justament supramunicipal, de revisar els plans de mobilitat a través de 11 municipis. Quan parlem d'àrea urbana, a què ens referim? Girona té 107.000 habitants, però si sumem els municipis que la conformen al voltant, estem parlant de més de 175.000 habitants. Canvia molt la realitat i són persones que al seu dia a dia es mouen i van a l'àrea urbana de Girona. I més en un context de crisi d'habitatge. De seguida ens ve al cap la mobilitat, però també de crisi d'habitatge. Per tant, una ciutat que expulsa població, amb la sostenibilitat en el centre, amb posant més limitacions als cotxes en els centres de les ciutats, en seguretat i en planejament i subministraments. Per tant, després d'aquesta breu introducció, avui crec que és un dia per intentar trencar barreres mentals sobre què és la ciutat i el nucli de la ciutat i també com ens hi movem, i entendre com funcionen aquests acords polítics en governança, perquè qui decideix aquí? Només els alcaldes, els regidors? Tenim veu, els ciutadans, per decidir com és la mobilitat en la nostra àrea urbana, i d'això en parlarem en aquest plenari. Que pugi en Jordi. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Mariona. Bona tarda, gràcies a tothom, gràcies per la invitació. Felicitats a l'organització, a l'Eduard en particular, per organitzar aquesta trobada amb un grup de panels aquests 3 dies molt bons, de molta qualitat, i aquest matí també hem tingut una sessió molt interessant on hem parlat dels horts. Per tant, gràcies a tothom per venir, l'organització. Jo us parlaré de la bicicleta i la mobilitat ciclista, que des de fa 4 anys el meu grup de recerca a l'Autònoma ens hem dedicat a estudiar temes de mobilitat ciclista. I és un honor estar aquí, a Girona, una ciutat que realment ha tirat endavant aquest tema
amb tema de bicicleta recreatiu i que ha tingut alguns impactes que la Mariona ja ha comentat i ho comentarem. I el que vull argumentar, i poso el meu argument ja a la primera diapositiva, és que les polítiques de la bicicleta han de guanyar nova centralitat, nova prioritat, que fins ara s'ha vist com a una petita part de la mobilitat, però si realment busquem ciutats més saludables i millorar la nostra qualitat de vida, la bicicleta ha de tenir un rol més central i hem de donar-li més importància que hem donat fins ara. També us parlaré dels beneficis genèrics de la bicicleta, que els que treballeu temes de mobilitat suposo que són arguments que ja coneixeu, però crec que val la pena revisar-les. Com a investigador parlaré una mica de la meva recerca, però he intentat fer-lo mínim, perquè si li dones el micro a un investigador a parlar de la seva recerca poden estar hores, però intentaré resumir molt breument temes que estic treballant en aquest tema, per anar més ràpid i dedicar-nos més temps a analitzar quina és la situació de la mobilitat ciclista en l'àrea urbana de Girona. I al final, com que el títol de la conferència és Repensem, doncs tinc 3 coses que proposo per repensar. Començo presentant-me perquè m'han ensenyat que és important sempre presentar-te bé, perquè si no la gent està pensant aquest qui és, no? Aquest de què està parlant, aquest d'on ve? Jo soc nascut i criat als Estats Units, però de família de Catalunya, format als Estats Units. Vaig estar un període d'un parell d'anys a l'Institut Català de Recerca de l'Aigua, amb la meva tesi doctoral, que és en temes d'estudis urbans. Treballava temes d'aigua, ara ja m'he mogut més cap a la mobilitat. Per tant, li tinc molt de carinyo a Girona i a l'ICRA en particular, que em va acollir durant 2 anys, i ara al dinar, estava comentant amb uns investigadors de l'ICRA, realment és un centre de primer nivell mundial, hi ha uns grans científics aquí. I vaig estar 8 anys al Canadà i ara des de fa 4 anys he vingut a l'ICTA. Llavors, torno al meu argument principal. Si és un missatge per recordar és aquest, que les polítiques de la bicicleta han de guanyar més protagonisme en la gestió de la ciutat, per descarbonitzar la mobilitat, per millorar la nostra salut, benestar i qualitat de vida. Aquest és l'argument central que us vull intentar convèncer que és una via per seguir. Llavors, per què? Intentem resumir breument els beneficis, quins són els beneficis de l'ús de la bicicleta. Estic segur que vosaltres ja en coneixeu molts d'aquests arguments. La primera potser és l'ús energètic, és molt eficient energèticament, sense emissions. Sabem que ara estem en camí per arribar a un escalfament global de 2,5 centígrads, un grau per sobre dels acords de París. Les emissions anualment segueixen creixent, menys, abans estàvem en una línia aquesta, ara ja s'ha aplanat una mica, però si volem arribar als acords de París necessitem canviar de direcció i baixar radicalment a les emissions que tenim. No estem en aquest camí, estem de camí de 2,5 graus, per tant hem d'atendre l'emergència climàtica. En segon lloc, la nostra salut. Quan anem en bicicleta com a transport i no com a recreatiu, integrem l'activitat física en el nostre dia a dia. Porto els crios a l'escola amb la bici, les recullo amb la bici, no cal pagar per anar al gimnàs perquè ja tinc una activitat física diària. Per tant, molts beneficis per la salut en incloure aquesta activitat física en dia a dia en comptes d'una vida més sedentària. La seguretat viària és un tema que ha robat moltes morts en aquest país. De fet, fa molts anys enrere Espanya tenia el problema era molt, molt greu. De fet, en aquest sentit, els carrers són més segurs pels cotxes, però no deixa d'haver-hi morts cada any a les carreteres. I veiem, amb la bicicleta, veiem un fenomen molt interessant on hi ha els països i ciutats on hi ha més ús de la bicicleta és més segur, perquè hi ha una certa seguretat amb més gent, perquè els conductors ja comencen a acostumar-se a veure altres bicis als carrers, hi ha una seguretat amb números, llavors això és una altra raó per canviar els nostres carrers perquè siguin amb menys velocitat i més segures. L'altre argument, l'ús eficient de l'espai públic. És molt més eficient planejar i organitzar el territori per una bicicleta per un cotxe. La gràfica les fotos ja ho mostren.
I l'altre, aquest tema és molt interessant, és l'autonomia i l'accessibilitat. La bicicleta és més barat, no?, que comprar-te un cotxe, i si ho podem oferir una xarxa ciclable per totes les edats, doncs dona la llibertat a que tothom per moure per la ciutat. Pels infants, sobretot, i la gent gran, s'ha de pensar en també la seva capacitat de mantenir aquesta autonomia i moure's per la ciutat i dissenyar pensant en aquestes poblacions. I crec que és l'últim, quan dissenyem ciutats per la bici, normalment també ho estem dissenyant pels vianants i hi ha millores amb la qualitat de l'espai públic. Per tant, tothom hi guanya. Llavors, potser ja esteu pensant, però per què no amb el vehicle elèctric ja no en tenim prou, no? Llavors volia atendre aquest tema concretament perquè és un tema que sempre surt quan es parla de mobilitat sostenible. Molts pensen en el vehicle elèctric, és molt popular donar subsidis pel vehicle elèctric. De fet, aquesta setmana o fa molt pocs dies l'Ajuntament de Barcelona està donant 600 euros pels ciclomotors, per les motos, perquè facin elèctric. Crec que és un error, o no és un bon ús, no és l'ús més eficient d'aquests recursos. Us volia perdoneu que és una diapositiva amb molt de text, però bàsicament hi ha bastants arguments per qüestionar a llarg plaç el vehicle elèctric com a solució. És cert que en temes d'emissions de CO2, però pensem en altres efectes o pensem en altres temes, no? Per començar, hem de mirar el cicle de vida, no només l'emissió en el cotxe en si, sinó tot el cicle de vida, i si mirem les emissions en aquest sentit de cicle de vida, hi ha moltes emissions amb els cotxes elèctrics també. Segueix havent el tema de l'ús de l'espai públic, segueix havent el tema de la congestió, i ara que sortiran els vehicles dels AVs, no? Segurament el vehicle sense conductor segurament veurem encara més congestió, encara tenim la contaminació dels frens i els pneumàtics, la seguretat viària no es resol amb el cotxe elèctric, fins i tot pot ser pitjor perquè hi ha més velocitat, i no tenen els vehicles elèctrics, no tenen els altres cobeneficis o altres guanys que hi tenim amb l'activitat física, amb la salut, amb el benestar, amb ciutats tranquil·les, amb soroll, etc. Per tant, i finalment són més cars i menys accessibles, perquè no tothom es pot pagar un Tesla. Per tant, jo crec que podem estar tots d'acord que l'electrificació és millor que un altre vehicle de motor convencional, però tampoc ens hi hem de posar totes les il·lusions que això ens solucionarà el tema de la mobilitat. Llavors, si em permeteu, parlar una mica de la meva recerca, que com a investigador la nostra obligació és buscar la frontera del coneixement, preguntes que no s'han contestat o coses que no s'han resolt, i intentar fer bones preguntes per avançar en aquest camp. Llavors, en els últims 4 anys, els que hem estat treballant, és un projecte de ciència ciutadana amb l'ús de la bicicleta, és a dir, el coneixement de quina és l'experiència anar en bicicleta ho tenen la ciutadania, els ciutadans, els que ho viuen cada dia, però aquesta experiència i aquest coneixement molts cops no es comparteix. Potser es queixa d'alguns problemes o uns conflictes per les xarxes socials, però aquesta queixa a les xarxes socials es perd. Per tant, hem creat una plataforma per captar aquest coneixement i hem estat aplicant la col·laboració amb la ciutadania per fer un model de trànsit a la ciutat de Barcelona, ara us mostraré una mica, i també per fer treballs inclusius, no només mirar qui passa, però també en temes de gènere. I finalment també he estat treballant amb el moviment Bicibús, que no sé si ho coneixeu, és un moviment per portar els infants a l'escola, que és molt bonic, és preciós, i ha sigut un plaer treballar amb ells. Aquesta és la plataforma que us comentava, es pot descarregar gratuïta amb Android i a l'Apple Store. Es diu BiciZen perquè combina la paraula bicicleta i zen de citizen, de ciència ciutadana, però també zen, aquesta pau i tranquil·litat que aspirem tenir anar en bici per la ciutat. I vosaltres mateixos podeu contribuir. De fet, si baixeu la plataforma podeu analitzar la vostra ciutat a través dels ulls dels ciclistes, que és una mica el que estem fent. És una eina de recerca
Aviam si tinc més fotos. Això ja és l'exemple. No us he tret, veus? És que realment no us he volgut matar amb la meva recerca. Però bàsicament podeu entrar a la vostra... Hi ha un mapa, és geogràfic, afegeixes punts, i és una eina per diagnosticar la ciutat des de l'òptica del ciclista, des de la bicicleta. Pot ser una eina molt útil per municipis, sobretot petits, que no tenen la capacitat tècnica de fer anàlisis ells sols, amb el seu grup, sinó de mobilitzar el coneixement de la ciutadania per fer un diagnòstic de la xarxa ciclista. De fet, estem interessats en col·laborar amb municipis, no sé si hi ha alguns municipis aquí que estarien interessats, nosaltres encantats de col·laborar amb entitats ciclistes, la universitat, seria fantàstic de manera de treballar. Llavors, com a eina de recerca ja funciona, vam estar col·laborant per muntar-ho, codisseny, tot el que vulguis, i llavors han dit, hem de fer una aplicació molt específica per demostrar com aquesta eina pot ser útil. I el repte que ens vam fer era fer el primer model de trànsit o de mobilitat ciclista a la ciutat de Barcelona. Segurament heu sentit a parlar de models de trànsit de vehicles de motor, que bàsicament són intensitats mitjanes diàries, IMD, que són el nombre de vehicles que passa per un carrer en un dia normal de l'any. O sigui, al carrer Aragó són 40.000, no? I aquests models de trànsit a Barcelona no són models només teòrics, sinó que tenen molta força a l'hora de decidir quins carrers especifiquen i quins carrers no especifiquen. Per exemple, el programa Protegim les Escoles, quan es buscava els carrers que es podia protegir i canviar l'entorn escolar, si el IMD, la intensitat mitjana diària, era més de 500, no es tocava. Per tant, algun urbanista de la ciutat de Barcelona m'ha dit és que estem segrestats pel model de trànsit de Barcelona. O sigui, realment és un model dels vehicles de pes que influeix decisions. I alhora no existeix l'equivalent en bicicletes. O sigui, per un costat diem que la prioritat és la mobilitat dels vianants i el transport públic i la bicicleta, però tenim una inèrcia històrica en què hem invertit milers i milers d'euros amb enginyers i uns models, per cert, que és excel·lent, perquè ara visc a Gràcia i si entres al model de trànsit és que ho clava, o sigui, realment distingeix entre els diferents carrers on hi passen més cotxes i on no. Per tant, és un excel·lent model, però no existeix l'equivalent per bicis. Llavors, l'Ajuntament de Barcelona té més de 300 comptadors dels carrils bicis. Per tant, té una infraestructura excel·lent, amb molts punts, però ningú ha fet mai el pas d'aquests punts on hi ha comptadors i cada 15 minuts hi passa una bicicleta a convertir-ho en una malla. Llavors, la idea era, podríem fer això, però, ojo, abans de fer això amb el model per si sol, hem de tenir en compte que aquests comptadors on els posen? On hi ha més bicis. Clar, ja que has comprat el comptador, els fiques al passeig de Sant Joan, que hi compti bicis, que hi treballi la màquina, no? Llavors, aquí, si correm el model només amb aquests comptadors, tenim un esbiaix molt important, perquè es pensarà que tots els carrers són com passeig de Sant Joan on hi passen moltes bicis. Per tant, com a investigadors que volem fer un bon model, fem una crida a la ciutadania per fer servir l'eina de ciència ciutadana Bicizen per fer mostreig als carrers on hi ha bicis, però també als carrers on no hi passen. I llavors, ara aquí potser... Llavors, a més, quan tens voluntaris que t'estan fent contejos en els carrers, pots comptar no només les bicicletes, sinó qui passa i pots veure la bretxa de gènere, la diferència d'homes-dones, que s'acostuma a Barcelona és un 2:1, o sigui, és un terç, i edat, que són en 3 grups, infants, adults i gent gran. Per tant, gràcies a la col·laboració de més de 40 voluntaris, més de 1.000 hores de feina, perquè aquí realment la comunitat ciclista respon, hem creat el primer model per tota la xarxa aprofitant les dades dels comptadors més les dades dels voluntaris. I és un exemple de com han pogut recollir dades a través de tota una comunitat, un crowdsourcing, que nosaltres sols no podríem haver-ho fet. I com aquests reptes crec que n'hi ha altres. Amb una col·laboració pots atendre a problemes que un de sol o una institució no podria haver atès aquest problema. Llavors, segueixo, intento anar ràpid. L'altre projecte molt bonic que hem estat treballant és amb la comunitat de Bicibús, que, com ja sabeu, és acompanyar els infants a l'escola als matins, que inspirat per l'exemple de Vic, que potser va ser el primer que coneixeu,
i recordo que amb el meu primer estudiant de doctorat aquí a Barcelona volia estudiar el tema bicibús i en aquell moment ho volia estudiar a Vic perquè és on havia sortit i vam pensar a Barcelona és que no funcionarà mai a Barcelona perquè els carrers no estan adequats i sorpresa, sorpresa, Barcelona és on més va tenir renom o va anar viral perquè, clar, havia imatges d'infants en carrers que no estaven dissenyats per infants, no? Estaven fora d'escala, no? O sigui, realment, quan veies aquelles imatges a Barcelona al mig del carrer, diuen, sí, aquí passa alguna cosa, és perillós, els infants no haurien d'estar al mig del carrer. I per això crec que va ser molt viral. I què passa en Bicibús? Si analitzes els infants estan al centre del carrer, o sigui, estan al mig, no? Estan amb els seus amics, s'ho estan passant bé i ho fan de manera regular. I aquestes característiques del bicibús són les característiques precisament que els estudis de canvis de comportament diuen que són necessaris perquè hi hagi realment una transformació a llarg plaç. És a dir, no és una cosa puntual, sinó és regular. És una cosa que ho fas amb emocions, hi ha una emoció lligada de diversió, estar amb els amics, no? És una cosa que ho fas amb social, amb xarxa, és una cosa que ho fas integrat amb el teu dia a dia. Per tant, el bicibús té unes característiques molt particulars que ho fa un candidat ideal perquè amb aquests infants hi hagi una transformació realment a llarg plaç. Aquests nanos, quan els vegis d'aquí 10 anys i es parli de transformar la ciutat o reformar els carrers, és que se'n recordaran perfectament que ells eren al centre del carrer i aquesta experiència emocional realment esperem tenir intacte. Per tant, ens encantaria, estem intentant fer un projecte europeu Horizon per veure els efectes a llarg plaç, un estudi longitudinal, i estem col·laborant amb bicibusos a Frankfurt, i a Anglaterra i a Lisboa per fer aquest treball. És preciós el tema del bicibús. Llavors, ja deixo de la meva recerca i anem al que segurament us interessa més, que és el que està passant aquí. No soc d'aquí, per tant, si faig algun error m'haureu de disculpar, però he disfrutat molt d'explorar dades de Girona i comparar-les amb altres ciutats. I he analitzat un estudi d'unes 800 pàgines d'anàlisi supramunicipal de mobilitat a Girona. Aquest és l'estudi que he estat analitzant, i un dels claus que he vist és que el repartiment modal amb viatges en bicicleta és un 10%, que és altíssim. És altíssim, altíssim. D'acord que segurament tenim aquí una barreja de recreatiu més mobilitat, però aquí he posat a Girona el 10%. Jo diria que segurament és el més alt de tot l'Estat. No sé, ara veig un no, potser m'equivoco, si m'equivoco, però és molt alt. Jo veig que això és un valor molt alt, comparat amb gairebé Estrasburg a França, que és una ciutat ciclista molt important. Per tant, en aquest sentit, sembla que les coses van bastant bé. Llavors, aquí tenim el repartiment modal un altre cop en comparació dels altres modes. Veiem que també s'hi va a peu i amb transport públic, però el vehicle de motor segueix les diferents escales dintre del municipi i a l'àrea urbana. El vehicle de motor és el que més. I volia posar això perquè, de fet, aquesta setmana, aquest és un índex que es fa que compara les ciutats amb la seva ciclabilitat. I va sortir la setmana passada. Aquestes són dades del 18, És que havia d'enviar la presentació abans que sortís el nou índex. En el nostre món era molt esperat veure els resultats, tan esperat com l'àlbum Lux de la Rosalia. Realment tothom estava esperant que sortissin aquestes dades. Barcelona ha fet una patacada del número 13 al 42. És a dir, que en una ciutat no es pot fer la seva feina i pensar que es quedaran allà dalt, però realment hi ha moltes ciutats que estan fent plans específics per la bicicleta, plans específics d'aparcaments, plans específics d'intermodalitat, i Girona, i en algun moment és que potser Girona podria aspirar a estar aquí
però haurà d'esperar, em sembla, perquè són només ciutats que arriben als 250.000 habitants, per tant, potser esperem que no arribi tan aviat, no? Llavors, aquest és un gran estudi on han fet una gran feina, on veiem que realment aquesta àrea realment ja som la ciutat dels 15 minuts si anem en bici. Fixa que aquí és tot verd, no? Van mirar a diferents equipaments, centres educatius, centres industrials, havia moltes d'aquestes gràfiques, i realment veiem que en bici sí que és molt accessible en 15 minuts. Per tant, tenim, en aquest sentit, hi ha les condicions molt bones, potser en peu no tant algunes, centres industrials s'entén, no? Però en bicicleta realment és molt accessible en 15 minuts. Altre punt positiu, el creixement del girocleta. Si mirem els últims 13 anys, s'ha multiplicat per 4, no? Un més per 4 els abonats, els usuaris. Per tant, això és realment una senyal que hi ha una adaptació i ús. Aquí tenim la xarxa ciclable, on encara hi ha uns punts que falten, però tenim comença a ser una malla més continuada, falta la de Girona-Celrà, em sembla, que està a punt o està en camí, però hi ha una xarxa decent, no? Si mirem la xarxa en temes de dades, veiem que hi ha uns 81 quilòmetres, que és molt digne, però la gran majoria encara és la ciutat de Girona, per tant, segurament deduïm que hi ha moltes possibilitats de creixement fora de la ciutat de Girona, i també hi veiem que la via verda és un percentatge molt important, no? I que les vies de carril bici protegits encara és relativament menor. Per tant, aquí també hi ha possibilitats de creixement. Llavors, quins són els viatges potencialment que es poden canviar, no? Perquè si és un viatge que vas a molts quilòmetres, més de 10 quilòmetres, és molt difícil en bici, no? Encara que sigui elèctric et pot pujar fins a 10, però més enllà de 10 ja no és realista. Per tant, mirem, per exemple, els de Girona-Girona, el 40% encara són en vehicle privat i serien aquests 40% en què possiblement hi pot haver-hi aquest canvi modal, no? Espero per la foto. Vinga. Alguna dada preocupant per això. La dada preocupant és que en 10 anys, només 10 anys, el nombre de vehicles de motor que estan registrats a Girona, o l'àrea urbana, diguéssim, s'ha afegit per uns 13.000 vehicles, que són molts. Aquestes compres s'han fet amb una lògica d'eficiència i amb unes expectatives de poder aparcar, de velocitat. Llavors, aquesta és una dada preocupant perquè aquests vehicles duraran uns 10, 15, 20 anys o més, no? Per tant, aquestes expectatives també políticament fa difícil una transformació dels carrers. Per tant, aquesta és una dada preocupant i hauríem de veure com es podria revertir això. Llavors, acabo només 3 últims punts de què hem de repensar, no? Que dèiem, repensem Girona, doncs què repensem? Bé, és una proposta. Repensem els carrers, no? Quin és el disseny dels carrers. Repensem la intermodalitat, perquè aquí pot guanyar tant el transport públic com la bicicleta. I, tot i que no és el meu camp de recerca, jo crec que hi ha molt de camí per fer amb la logística, ciclologística, bicis de càrrega, tant per infants com per mercaderies. Ràpidament, repensar els carrers, aquí és on realment hi ha el conflicte, no? Aquí està la lluita, és què fem entre façana i façana, no? O sigui, quins espais segregats podem dedicar a cada moda, a prioritzar lògicament els vianants, hem de prioritzar també àrees verdes, bus ràpid, comentaven que hi havia carril, ara bus ràpid ara ja hi és, però aquí, amb la secció, en els carrers, és on realment hi ha el debat real, no? És veure aquesta secció, com organitzem aquest carrer. Això és una ciutat, això és on hi poden moure els vehicles de motor i els vianants, i aquí és, en la pràctica, on poden anar els ciclistes, no? O les bicicletes de manera segura. Llavors, si
aquí és on hem d'arribar. Hem d'arribar a crear regions, recordem, hem vist abans la xarxa de ciclabilitat de Girona, encara hi ha uns espais que no hi ha connexions, hem de poder donar l'opció a triar la bicicleta com a mode segur i per arribar a això necessitem realment crear infraestructura perquè sigui accessible per tothom. I aquesta manera d'enfocar-ho com l'opció o fins i tot la llibertat a vegades pot ser una manera d'enfocar l'argument cap a perfils polítics diferents del que acostumen a tenir els pro-bici. No? O sigui, hem de donar les opcions. La meva mare no anirà mai en bici, i no perquè sigui molt gran, però la meva mare no anirà mai en bici. Però altres senyors, no? O sigui, altres àvies potser sí que aniran, i han de tenir aquesta opció per sentir-se segur. L'altra clau jo crec que és la intermodalitat, perquè aquí guanya el transport públic i la bicicleta. És a dir, si hi ha unes bones connexions, el transport públic guanya usuaris perquè poden anar més enllà, no només arribar a l'estació, sinó fer uns 5 quilòmetres més. Per tant, un bon sistema intermodal i guanya els usuaris de transport públic i també usuaris de la bicicleta. Hi ha una sinergia obvi de guanyar que s'ha de treballar. I aquí hi ha diferents coses molt específiques, òbviament integració, això és quan entrem a l'específic. I ja com a últim, i això ho deixo anar com a reflexió, perquè hi veig molt de potencial i crec que no s'està estudiant prou, no s'està treballant prou, crec que en els propers anys veurem molt de treball aquí, és amb la ciclologística i amb bicis cargo, adequar aparcaments per bicis cargo, normatives d'aparcaments, o sigui, hi ha molta feina per fer aquí, que crec que té molta tirada de futur i perquè no cal furgonetes per tot, no? Per tant, crec que això pot ser molt útil. I res, acabo amb una foto d'un aparcament d'aquí a Girona del dia a dia, del quotidià. Era una mica també, no les bicis de luxe d'alta gamma, sinó les bicis de mobilitat del dia a dia, que crec que és el missatge, i Girona va per molt bon camí, i doncs, ja està, felicitats per la feina feta i esperem poder continuar la conversa. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Posaré el cronòmetre una mica per no passar-me del temps. Veiem que no hi ha rellotge, m'agrada... A veure... Aquí. Bé, ara el Jordi parlava de la mobilitat i s'ha centrat molt sobretot en Girona, però és obvi que quan parlem de mobilitat no podem pensar-la només en termes municipals, és a dir, si una cosa caracteritza les àrees urbanes és el moviment de població entre diferents ciutats, i com la mobilitat i altres temes que requereixen aquesta mirada que vagi més enllà dels municipis. Llavors, la meva ponència, jo fa 25 anys que em dedico a estudiar la governança metropolitana des d'una perspectiva comparada, i bé, m'alegra que Girona també s'assumi una mica en aquest esforç de reflexió d'aquesta mirada supramunicipal. Tarragona també ara últimament hi ha hagut moviment amb aquest tema i s'ha creat ara una associació de municipis a escala metropolitana. Bé, és un tema que tradicionalment ha estat molt barcelonocèntric, diguéssim, i ara és un tema que ja està sortint una mica de les fronteres purament de Barcelona, i per tant molt contenta de ser aquí, agrair a l'organització, i a més el meu avi matern era de Girona i per tant sempre estic molt agraïda de poder venir. Aleshores, la meva ponència és una mica governança metropolitana, què, per a què i com. I he preparat una presentació molt sintètica, només hi ha 8 diapositives, però simplement per donar unes pinzellades de què estem parlant. Aleshores, a veure, aquí. Això per tenir un marc general. Això és a nivell global.
A l'any 50 hi havia 30% de la població mundial que era urbana, que es considerava que vivia, això dades de Nacions Unides. A 2030 ja s'espera que és un 60% i aquesta tendència no para de créixer. A Europa estem al 75 i al 80%. Per tant, a nivell mundial ja podem dir que som una societat urbana, amb moltes diferències i moltes desigualtats entre els continents, que ara no entraré, però estadísticament ja podem dir que som una societat urbana. Per tant, quan mirem el territori, el que hem d'entendre és que hi ha totes unes interdependències que són, primer, per mobilitat, per feina, per lleure, per estudi, per cures, etc. Per tant, hi ha unes interdependències entre els territoris, però també dels recursos energètics, hídrics, i això cada vegada ho estem veient més. Per tant, el territori s'ha de veure com un tot que està interconnectat. I quan específicament mirem la realitat local o la realitat municipal, el que hem d'entendre és que les problemàtiques més importants, parlem de l'accés a l'habitatge, de la desigualtat, etc., o els efectes del canvi climàtic, això no es pot mirar només des d'una mirada localista. Municipalisme, sí, però municipalisme que miri més enllà dels seus límits estrictament administratius, que tingui aquesta mirada àmplia de compartir els problemes amb la resta d'ajuntaments, perquè la contaminació, per exemple, evidentment, no s'atura en el límit. Aquí s'acaba el terme municipal. O l'impacte que fa quan puja el preu de l'habitatge en un municipi, com afecta els municipis del voltant. I això ho veiem a Barcelona, i ho veiem aquí, i ho veiem a Tarragona, i ho veiem a totes les realitats urbanes. Per tant, el primer és aquest canvi d'escala, d'entendre que els problemes de les àrees urbanes no es poden solucionar des d'una mirada estrictament local. Però ja comencem amb els primers problemes. Molt bé, parlem d'una mirada metropolitana, però què és una àrea metropolitana? Aquí ja tenim el primer problema, i és que hi ha països que tenen definició, altres no. Per exemple, Estats Units o Canadà tenen unes definicions estadístiques amb els censos que tenen estadístic superespecífiques amb categories des de fa molts anys i saben perfectament quan estan parlant del que és l'àrea metropolitana de Boston, estadísticament. Hi ha altres països a Europa, per exemple, com a França, que tenen una política dissenyada en què tenen unes classificacions d'aglomeracions urbanes segons la població. Llavors hi ha tipologies, les més grans són les métropoles, i després hi ha com categories mitjanes i més petites, però saben de què estan parlant quan parlen d'una aglomeració urbana. Aleshores, després tenim el cas, per exemple, català o, en definitiva, espanyol, és que no hi ha cap definició. Quan mirem, si mirem el que s'esmenta a nivell, per exemple, la Constitució espanyola, no surt res de l'àrea metropolitana, has d'anar a buscar la referència a la llei de bases de règim local que especifica que l'àrea metropolitana són àrees en què hi ha unes interrelacions socials i econòmiques. I correspon a les comunitats autònomes de legislar sobre això. Si anem a l'Estatut de Catalunya, parla de les àrees metropolitanes com un ens, com un govern local, igual que les comarques, les vegueries. Però, per tant, quan mirem un mapa a Catalunya o al conjunt de l'Estat, diguéssim, no sabem quines àrees urbanes hi ha ni metropolitanes. No tenim una definició. Per tant, com que no tenim una definició, això ja comencem que és una mica difícil de saber de què estem parlant. Aleshores, hi ha diverses definicions. Us he posat uns exemples de l'OCDE i Eurostat parlant de l'àrea urbana funcional, que té a veure molt amb la mobilitat, sobretot per nivell econòmic, de treball. Després, ONU Habitat té una altra definició també més àmplia, i per tant no hi ha una definició, i a més un dels problemes és que és una realitat de límits molt difusos, en el sentit que, com que la població va creixent i es va movent, no sabem mai ben bé, no és una foto fixa, sinó que és una foto en evolució. Llavors, aquesta és la primera dificultat. Llavors, no hi entraré, perquè com que després el Jaume ja ho explicarà pel cas de Girona, però jo vaig començar a mirar a veure com es definia Girona. Llavors ja veiem que d'entrada, només amb 4 hi ha definicions diferents. Per tant, jo no sé exactament què és l'àrea urbana de Girona. Per tant, el primer és que s'ha de la voluntat d'acordar una definició mínima, no?
Si mirem la definició aquesta que és europea, no? De l'Urban Audit i ve d'Eurostat, que anomena les àrees urbanes funcionals, segons la del 2024, són 32 municipis i són 283.000 persones a Girona. Per tant, és una definició bastant àmplia, no? Del que seria l'àrea funcional. Té una altra definició al mateix programa, que és el de conurbació, que té a veure no tant amb la mobilitat, sinó amb la densitat de població. Aquí ho baixa a 4 municipis i uns 150.000 habitants. Després, si mirem el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, aquí, que és la foto d'aquest mapa, són 11 municipis. Però si anem a mirar el Pla Director Urbanístic del Sistema Urbà, són 14. Per tant, bé, ja el Jaume us posarà encara més exemples, però de què estem parlant, no? Quan estem parlant de l'àrea urbana, metropolitana, el nom que li vulguem dir a Girona. Bé, el primer pas és el què. De què estem parlant, en quin territori hem de treballar. El segon és el de per a què, no? Que és, això entra a l'esfera, evidentment, més de la política, no? Quins són els reptes que té aquesta aglomeració? És de mobilitat, d'habitatge, emergència climàtica, bé, diagnosi, quins són els reptes que tenim. Després, prioritats. Quins són els àmbits o àrees en el que es vol incidir? Per tant, aquí això, representació, representants polítics, quines són les seves prioritats? I finalment, sobretot, és per a què? És a dir, amb quins objectius? Darrere de qualsevol política que hi hagi, sempre hi ha un objectiu final. Quin és? Major equitat, major competitivitat? Bueno, n'hi ha diversos objectius, no? Però s'ha de tenir clar cap a on es vol anar. Es vol governar plegats, es vol col·laborar, però per què? Amb quin objectiu? Aquí hem de ser també realistes, que com a governs locals tenim uns límits que marca la legislació vigent, tant espanyola com catalana. Per tant, també hi ha coses que els governs locals no poden fer i altres que sí. I això també s'ha de saber, no? Quin és l'àmbit en què pots actuar. I finalment, la tercera pregunta, i és el que jo sobretot he estat estudiant durant tots aquests anys i continuo perquè és el tema que m'apassiona, és bé com ho fem, això, no? Com ens posem d'acord amb quins models, no? De quines maneres. Llavors aquí em detindré una mica més per explicar una mica quins són, diguéssim, els grans models. Després, al final, cada ciutat ha de fer, cada àrea urbana ha de triar el que millor li va i l'ha d'adaptar a la seva realitat, també la realitat política, els lideratges, les coalicions que hi ha d'interessos, els grups, etc. Però hi ha com una gradació, diguéssim, de possibles models. En un extrem és el que es diria màxima institucionalització, és a dir, la creació d'un govern metropolità. Això passa, per exemple, a Catalunya per una llei del Parlament. I en tots els països, depèn de qui tingui la competència, això passa per una llei, legislació. Això es pot fer de dues maneres. O es fusionen els municipis, és a dir, és com si aquí ara s'agafés Salt, Sarrià i fos el Gran Girona, i s'eliminessin els municipis. Això, evidentment, crea molta oposició, però es fa. A Toronto s'ha fet, a Montreal s'ha fet, a Copenhagen encara es va fer recentment, és a dir, és una política que es fa. En el context del sud d'Europa no són polítiques normalment habituals per la nostra tradició que tenim, però és una manera de fer-ho. La segona manera és, bé, no eliminem els municipis, creem un govern local per sobre, que és el de dos nivells. Aquest és el model, per exemple, de Londres, o de Manchester, o de Liverpool, o de Lille, o de Lió, o de París, Marsella, i el de Barcelona, també. L'àrea metropolitana són 36 municipis, els quals estan, cada ajuntament, després tenen un Consell Metropolità en què estan representats els alcaldes, etc., i tenen una sèrie de competències definides per la llei del Parlament de Catalunya del 2010 i amb un finançament determinat, etc., que està marcat a la llei. Això és el màxim. També s'ha de dir que quan mirem els exemples de governs metropolitans a Europa, en veritat no n'hi ha cap que sigui ben govern. És a dir, els exemples que tenim a Europa són estructures metropolitanes que ja sigui perquè no tenen elecció directa, per exemple, a Barcelona, o ja sigui perquè tenen el finançament molt limitat, per exemple, el cas anglès, que és Westminster, que els dona un paquet de diners com molt finalista, o ja sigui perquè tenen les competències molt compartides,
fa que no podem dir que siguin governs com nosaltres entenem un govern. Però bé, seria el màxim, diguéssim, de màxima institucionalització. A l'altre extrem tenim el model més de cooperació voluntari. És a dir, un model que no requereix de cap legislació, de cap reforma territorial, de cap gran debat, diguéssim, al Parlament, sinó que neix de la voluntat dels diferents municipis, els diferents actors, de voler col·laborar. Llavors aquí hi ha dues, diguéssim, els que són més comuns són o crear associacions de municipis, que és el que s'ha fet ara a Tarragona, que han creat aquesta associació d'impuls cap a l'àrea metropolitana de Tarragona, però han estat els ajuntaments, o incorporar en associacions, incorporar el públic o privat, cambres de comerç, universitats, etc., a través de planificació estratègica. Per exemple, això a Bilbao és l'organització que tenen, que ja té 30 anys, que es diu Bilbao Metropoli 30, que també n'hi ha a Màlaga, també n'hi ha a Saragossa, i també n'hi ha a Barcelona, però a Barcelona opera en una escala més gran, que és aquesta voluntat de tenir una mirada compartida i intentar treballar per projectes. Evidentment, si tenir un govern metropolità és costós a nivell polític i costa molt de temps, etc., aquest és més fàcil de fer, en el sentit que neix des de baix i, per tant, no requereix de tanta política, per dir-lo així, però, clar, l'impacte que pot tenir és menor i depèn molt de la bona voluntat. Llavors, a vegades es creen associacions i després defalleixen, com qualsevol associació. Per tant, té una durada, diguéssim, de vida més curta, però també pot donar peu a començar per aquí i després començar el camí per després potser institucionalitzar. Això són els dos models extrems. Al final el que tenim més és el del mig, que això és comú, sobretot les agències metropolitanes són comunes a gairebé totes les àrees urbanes del món, que al final són agències creades per la prestació d'un servei o la planificació d'un servei, sigui el transport públic, que és la clàssica, però també en alguns llocs pot ser la gestió de l'aigua, l'altra la policia, que és de tradició anglosaxona, o emergències, etc. O planificació urbanística. A Alemanya són unes estructures que són per la planificació urbanística. Llavors, clar, aquestes es dediquen a un tema. Això fa que sigui molt aplicat, diguéssim, molt directe, però li falta aquesta visió global. A vegades hi ha el cas, per exemple, a València, que tens dues agències metropolitanes, però llavors no coincideixen de municipis, que això és el que va passar a Barcelona durant els anys 80 i 90, quan es va dissoldre la corporació. Llavors fa això que sigui també una mirada molt fragmentada. Però també és una solució bastant habitual. I si no, l'altre model finalment és que en lloc de crear res, és aprofitar ja àmbits que ja existeixen en el territori, siguin les províncies o els counties, els països nòrdics o les regions, i en lloc de crear un govern metropolità, doncs és que sigui la pròpia administració de segon nivell de govern local o regional que faci aquestes tasques. Evidentment, dependrà molt de quines competències té, quin finançament, per si això pot desenvolupar projectes o no. I el tema metropolità queda més diluït, però és una manera també d'avançar a vegades amb les polítiques. Aleshores, això és els resultats d'un projecte que vaig dirigir a escala estatal, que després ho vaig publicar en el llibre aquest de Metrópolis sin Gobierno, l'anomalia espanyola en Europa, perquè el que volia una mica demostrar era què passa a Espanya amb el tema governança metropolitana. I ara us posaré un mapa. I el que vaig fer és distingir els diferents instruments que hi ha a Espanya en temes de governança metropolitana, perquè jo ja sabia que de govern metropolità només hi ha el de Barcelona. Per això no em calia fer, diguéssim, la recerca, però em preguntava, i què hi ha a la resta del territori? No pot ser que no hi hagi res, alguna cosa hi ha d'haver. O sigui, els reptes, la realitat són urbanes, d'alguna manera s'hi respon. Llavors, bé, amb aquest gràfic una mica el que veieu és que ben bé, i vam fer una altra classificació per adaptar-ho més a la realitat, diguéssim, però una mica el resum és que el que més hi ha a nivell de tot l'Estat són mancomunitats. O sigui, les mancomunitats continuen sent l'instrument que més s'utilitza per la prestació comuna de serveis, etc., i després els consorcis. Només amb mancomunitats i consorcis ja són més de la meitat. Van trobar 384 instruments a tot l'Estat, distribuïts de manera molt desigual, però els més, diguéssim, més de la meitat hi eren aquests dos.
Per una banda, que seria govern metropolità o legislació, perquè Vigo es va aprovar una llei de l'àrea metropolitana però no es va arribar a implementar mai, o agències metropolitanes, molt residual. A l'altre extrem, que és aquesta cosa més soft de cooperació voluntària, també molt poc. I el que més és mancomunitats, consorcis o empreses públiques o mixtes, público-privades, que donen la prestació del transport, etc. Això és el gruix. Després, alguns plans territorials urbanístics, molt poquets, a escala metropolitana, i alguns plans de mobilitat, també, però també molt poquets el que és el conjunt de l'Estat. Llavors, en aquest mapa, que no surt Girona, perquè quan jo vaig fer la recerca, Girona encara no superava els 100.000 habitants, que és la condició per entrar en la classificació aquesta de la UF, de les AUF grandes, per tant no entrava. Ara estic fent un altre nou projecte i ara sobre mobilitat, justament, i ara sí que ja entra Girona, però en aquest mapa veieu que és molt desigual. Tenim Barcelona, no?, que el blau més fosc és l'AMB, i com això, l'àrea metropolitana, i com això irradia, no?, en el conjunt de la regió urbana de Barcelona, que és molt més gran, que és la dels 5 milions, i veiem també l'allargament, no?, de la Diputació de Barcelona, també es veu aquí, no?, la influència, i si mireu Andalusia també veiem bastanta vida, perquè allà hi ha hagut una tasca molt gran de la Junta d'Andalucía amb les agendes urbanes, metropolitanes, consorcis d'habitatge, etc., i de transport, bastant Andalusia, però si mireu la resta del territori ja el tema es va difuminant. I ara perquè no puc entrar en detall, però per exemple el cas de Madrid és molt interessant de veure que el municipi de Madrid va a la seva i la resta de municipis col·laboren entre ells, però no amb el municipi de Madrid, per exemple, no? És, bueno, donaria molt de sí, que ara no puc explicar, però perquè veieu que, el que us deia, no?, que abans m'ho han preguntat a l'entrevista, si Girona va tard. Dic, bé, no va més tard que, diguéssim, que el conjunt de l'Estat, que realment hi ha molt poca vida metropolitana, per dir-li així, institucional. Això el que vol mirar és de la diferència entre les àrees funcionals, que són els límits, no?, i la realitat institucional. Encara, diguéssim, està molt fragmentada, és un tema molt verd. No és un tema que sigui cabdal a la política espanyola ni a l'agenda política i, per tant, bé, jo crec que aquí sí que l'efecte Europa és important, és a dir, el fet que hi hagi començat a veure molts fons europeus que van lligats a que es desenvolupin en més d'un municipi ha començat a fer que a través d'això es generin alguns projectes de cooperació entre municipis, i això jo crec que pot ser un incentiu bastant gran a la cooperació, però ara mateix, diguéssim, la foto no hi ha molta vida institucional metropolitana. Llavors, per acabar, una mica el que volia dir és aquestes 4 idees, és el que deia, no hi ha model ni ideal ni únic. És més, sovint quan aterrem aquests models i tot, perquè a nosaltres sempre ens agrada fer models i tendències, després quan tu vas a la realitat concreta i comences a mirar quins són aquestes associacions, plans estratègics, al final molts es barregen. Per exemple, si mirem el cas de Barcelona, ho té tot. Té pla estratègic, té àrea metropolitana, té ATM, té totes les eines d'aquestes de governança. Per tant, sempre és important aterrar-ho en els casos concrets i veure la realitat d'aquell lloc, i no és una recepta de dir, perfecte, copiem aquest model. No, s'ha d'adaptar a la realitat del lloc. Normalment hi ha una evolució, a vegades es comença com una associació de municipis i després gradualment es fa, s'institucionalitza més. Experiències que hi ha hagut a vegades d'imposició de governs metropolitans no han sortit bé perquè han generat molt rebuig, i per tant, bé, abans de crear això un govern metropolità ha d'haver-hi que, diguéssim, que el xup-xup sigui ja una mica, ja estigui cuit, és a dir, que no sigui una idea d'alguna persona, sinó que hi hagi una mica de consens. S'ha de tenir molt present quines són les competències, amb quin finançament i quin tipus d'elecció faràs, abans també de pensar en solucions, perquè cada marc legal té les seves limitacions i s'ha de tenir en compte. No sé, a Catalunya no tenim llei electoral, per tant, no ens podem plantejar cap tipus d'elecció directa, tampoc, si no tenim una llei electoral. I finalment sí que és molt important que les polítiques metropolitanes al final són polítiques multinivell, en el sentit que si parlem d'infraestructures de transports, etc., aquí acabaran apareixent sempre tant l'Ajuntament com la Generalitat, com la Diputació, com el Consell Comarcal, com potser l'Estat, depèn de quin tipus d'això, i fins i tot la Unió Europea. Per tant,
tenim estructures, però sempre és implícit aquesta cooperació, no?, entre nivells de govern i aquesta mirada una mica de quins són els diferents responsables de cada cosa. Per tant, no hi ha més remei que cooperar, no?, i impulsar això, una cultura de la cooperació. És una cultura de la confiança, no?, d'anar treballant plegats, del no quedar-se amb el mandat dels 4 anys, no?, intentar tenir aquesta mirada llarga, superar, no?, les rivalitats polítiques i intentar fomentar. Els incentius poden ser, això que ho comentava, a vegades els fons europeus doncs, poden ser un incentiu, no?, per poder alimentar aquesta cooperació. I al final el que estem parlant és de pensar d'una manera compartida, no?, un territori, una visió una mica a llarg termini. I per això ha d'haver-hi una voluntat, no? I això és una mica el començar per una voluntat i d'aquí intentar estructurar una mica doncs, quins temes, no?, són prioritaris i intentar aterrar-ho, acotar-ho per començar aquesta cooperació i després, a partir d'això, anar veient com evoluciona i anar sumant, no?, i anar sumant gent, sumant entitats, etc. I bé, aquesta era una mica la visió general que us volia compartir. Molt bé. Doncs bona tarda. Molt agraït a la invitació a venir a explicar aquesta recerca en marxa que estem portant a terme un grup de recerca de la Universitat de Girona, del Departament de Geografia, un grup que tradicionalment ha estat treballant en temes d'àrea urbana, de definicions d'àrees urbanes a diferents escales, a diferents territoris. I diguem que aquest grup va respondre a la crida de l'Ajuntament de Girona que arrel d'una taula d'alcaldes de l'àrea urbana de Girona es preguntava aquesta taula d'alcaldes. Molt bé, som una taula d'alcaldes de l'àrea urbana, però realment, com deia ara la Mariona, quins són els límits reals de l'àrea urbana de Girona a data d'avui? Amb els processos, per exemple, que en els darrers decennis, en els darrers 20-25 anys, han succeït uns creixements de població de l'ordre del 50%, o una expansió de la mobilitat, en tots els sentits, no? Aquesta és, diguem, la primera pregunta que es formulava a aquesta taula d'alcaldes i que forma part de la primera part d'aquest encàrrec. Repensar, d'alguna manera, o pensar o repensar, quins són els límits de l'àrea urbana de Girona. Això és la part que està feta, o que hem fet la primera, diguem, entrega i el que us presentarem avui, ara mateix. I després hi ha una segona part, que encara s'ha de començar, que l'estem dissenyant, que és, a partir d'aquesta reflexió de quina és l'àrea urbana de Girona, elaborar 8 diagnosis de quin és l'estat dels aspectes que han considerat que els interessava, els importava per pensar polítiques públiques a aquesta escala, que són aquests 8 elements que teniu aquí, que per desgràcia no us podré avançar res, perquè de fet no tenim encara en res fet. En aquest miraré de ser molt ràpid, hi ha unes diverses diapositives, però que les passarem ràpides per anar a la part final, que és el resultat d'aquesta àrea urbana de Girona. En aquest estudi hem repassat quines han estat les reflexions sobre l'àrea urbana de Girona des de diferents, diguem, perspectives, investigadors, en Narcís Jordi Aragó, l'Amita Castanyer, Joan Vicente, Josep Oliver, amb publicacions de la Gran Gerona a l'àrea urbana de Girona. És a dir, ja venim de lluny de pensar i repensar l'àrea urbana de Girona i hem analitzat breument quines han estat les recents tendències en aquest àmbit de manera més genèrica i que ens porta uns reptes que seran els que es tractaran en la diagnosi que està en curs. Una altra cosa que hem fet és repassar les diferents delimitacions de l'àrea urbana de Girona que s'han anat fent segons diferents metodologies i que bàsicament podem resumir en unes metodologies de caràcter morfològic, és a dir, bàsicament el continu urbà, quines són les àrees que són contigües en urbanització, ja sigui analitzant
allò construït, la densitat de població, o fins i tot hi ha qui ha analitzat el contínuum a partir de la llum nocturna. Oi? I en surten unes delimitacions de caràcter molt, diguem, reduït, de pocs municipis, que són els que formen part del continu urbà. Hi ha unes altres delimitacions que es basen en els mètodes funcionals. Bàsicament, la mobilitat residència-treball. Són tota una família de delimitacions, que unes són més àmplies, ara veurem exemples, i unes més diguem, constrangides, i que han estat tradicionals en el món urbà per analitzar i per definir les àrees urbanes. Després, hi ha mètodes combinats que, bé, és un sac que s'hi posen mètodes que primer analitzen quin és, per exemple, el de les àrees funcionals urbanes europees, primer analitzen quin és el contínuum urbà i després, a partir d'aquest cor, analitzen l'àrea funcional i en extreuen una delimitació d'àrea urbana. I, finalment, hi ha tota una família de delimitacions, també aplicades a l'àrea urbana de Girona, que són en què diem decisions polítiques. És a dir, el pla director del sistema urbà de Girona va definir una àrea urbana. Com? No hi ha un mètode, diguem, definit, no? Es va decidir, d'alguna manera, políticament, el que es creia, i a vegades amb qüestions encertades, doncs quina era aquesta delimitació? Doncs farem una breu repassada d'aquestes delimitacions perquè les veieu i les tingueu en ment. Aquí a l'esquerra tenim delimitacions d'allò que se'n diu les àrees de mercat laboral. Una àrea de mercat laboral és un mètode molt clàssic que s'utilitza als Estats Units des dels anys 50 i a la Gran Bretanya i que va afegint municipis a partir de la mobilitat residència-treball i va fent iteracions fins que acaba definint una àrea que sol ser molt àmplia, d'allò que se'n diu mercat laboral, la mobilitat de municipis que van a treballar en un centre. Tenim, dalt de tot, l'àrea de mercat laboral del 2011, que és les últimes dades disponibles d'allò d'una tradició que són els censos i els padrons, que es deia en quin municipi vius, en quin municipi treballes. Aquí tenim una enquesta de l'any 2011 significativa que donava aquest resultat. A sota tenim una mateixa anàlisi a partir de la mobilitat, a partir de l'anàlisi dels mòbils i de la mobilitat de les dades sobre mobilitat de mòbils, de telèfons, em refereixo. Solen ser unes àrees molt àmplies i que es veuen limitades per altres àrees urbanes que en fan de límit. Per exemple, cap al nord no s'extén l'àrea de Girona perquè hi ha l'àrea de Banyoles. O cap a la costa no s'extén l'àrea de Girona perquè hi ha les àrees a la costa. En canvi, l'àrea de Girona s'extén molt cap a l'oest perquè no hi ha uns nuclis molt potents que la limiten i, per tant, es va extenent cap a municipis més aviat de caràcter petit. Bé, hi ha altres mètodes, com aquest de les àrees metropolitanes de Girona, que va ser un mètode aplicat per analitzar les àrees metropolitanes d'Espanya, que en aquest cas només analitzava les capitals de província i àrees més grans i, per tant, Girona es menja Banyoles i arriba fins a Santa Cristina d'Aro, perquè no hi ha límits d'altres àrees urbanes que limiten l'àrea urbana de Girona. Hi ha un altre mètode que es va utilitzar en el Pla Territorial General de Catalunya per definir les àrees urbanes de Catalunya, que són allò que se'n diu les àrees de cohesió. És més restrictiu i analitza també la mobilitat residència-treball i en surten aquests mètodes que tenim aquí, aquestes delimitacions que tenim aquí. Tenim mètodes combinats, per exemple, el de les Functional Urban Regions, que, com dèiem, analitza un cor continu, més unes mobilitats a residència-treball, limitant els municipis més petits o les mobilitats més petites, traient-les de l'equació i, per tant, quedant-se amb els fluxos quantitativament més importants. Tenim el mètode de ciutats mitjanes, d'un grups d'investigació que a nivell espanyol han definit àrees urbanes, sobretot amb àrees d'accessibilitat.
l'isocrona dels 20 minuts de mobilitat els ha estat important per definir les àrees urbanes. És a dir, que hi ha múltiples delimitacions, múltiples mètodes i múltiples indicadors per fer aquestes delimitacions. Aquí tenim exemples de les delimitacions que en diem governamentals o polítiques, no? Que han estat definides també per mètodes diferents, per als plans, projectes, com ara el pla director urbanístic que ara esmentàvem i que van afegir, el pla director urbanístic va afegir Vilobí d'Onyar i Riudellots, perquè consideraven que tenien uns elements que havien de formar part d'aquesta àrea urbana. Després d'analitzar aquests elements, les virtuts, defectes de tots aquests elements, hem pensat en un mètode que combinés precisament les virtuts. Aquest mètode per definir l'àrea urbana de Girona, hem de pensar que les àrees urbanes no són un element, diguem, limitat, sinó que és decreixent en el territori, a mesura que ens allunyem, doncs hem tingut en compte 6 criteris. Un primer criteri és de caràcter relatiu i és el percentatge de mobilitat, tal com fan les àrees de cohesió o la mobilitat laboral. Percentatge de població d'un municipi que treballa en un altre. Un segon criteri, hem tingut en compte més aviat aspectes absoluts, quantitat de mobilitat, perquè al cap i a la fi la quantitat en termes absoluts determina molt quins són les infraestructures, els fluxos que es creen en realitat. En aquest cas, el segon criteri, hem analitzat quins els llocs de treball o la població ocupada resident que ha de sortir fora o ha d'entrar en els diferents municipis. I això ho hem ponderat per la distància al centre de Girona, elevat al quadrat, perquè la distància elevat al quadrat és com sol funcionar, diguem, la mobilitat en termes de corbes de decreixement de la distància. És a dir, unes fórmules per acabar dient, escolteu, aquí hi ha uns fluxos importants que cal tenir en compte. Per exemple, Riudellots de la Selva. Riudellots de la Selva té un polígon d'activitat, té 1.000 ocupats que viuen a Riudellots, però té més de 7.000 llocs de treball localitzats a Riudellots. És, òbviament, un centre tractor de fluxos de mobilitat. El tercer criteri han estat precisament quines eren aquestes quantitats en aquest cas en hectàrees, de polígons d'activitat, perquè els polígons d'activitat, a part de lloc de treball, generen fluxos de mercaderies, generen fluxos per aspectes comercials, perquè atrauen també activitats comercials. Un quart criteri han estat aquells llocs que tenien infraestructures de caràcter metropolità o de caràcter urbà. Per exemple, l'aeroport de la ciutat, o estacions de tren d'alta velocitat presents o planificades i futures. La continuïtat urbana, que és un aspecte molt físic, molt d'aquest nucli de l'àrea urbana, i finalment un criteri que és el de la distància, que han utilitzat correctament amb altres delimitacions i que han analitzat que en les ciutats mitjanes espanyoles el límit de 20 minuts de mobilitat respecte al centre és cabdal per analitzar quines són les dinàmiques urbanes en les àrees urbanes intermèdies. A partir d'aquests criteris que els hem quantificat i després els hem classificat, ens ha sortit un llistat. Evidentment, la llista total de municipis són els que havien sortit en les diferents delimitacions i són els que hem tingut en compte. Ens ha sortit una gradació, diguem-ne, de més intensitat urbana a menys intensitat urbana, i a partir d'aquí hem fet uns talls per delimitar en forma de corones, perquè el fenomen urbà no és
urbà, no urbà, sinó que és una gradació normalment del centre cap a la perifèria, ens ha sortit unes corones, que són, doncs, aquestes que tenim aquí. Aquell llistat transformat, diguem, en mapa. Què veiem en aquesta proposta d'àrea urbana de Girona amb corones? Que la primera corona, que hem volgut que sigui àmplia, té tota una sèrie d'elements de centralitat urbana i uns elements de generació o d'atracció de molts fluxos, de mobilitat, de residència, de dinàmiques, diguem, residencials. Tenim que s'extén des de Celrà fins a Vilobí d'Onyar, agafant, diguem, tot aquest corredor de Celrà, Sant Julià de Ramis, Sarrià, seguint per Girona i agafant aquest corredor que s'extén fins a Vilobí, tal com passa amb el Pla Director Urbanístic de l'àrea urbana del sistema urbà de Girona. I fins i tot Cassà de la Selva ens ha sortit dins aquesta primera corona. Per què? Perquè Cassà de la Selva és un municipi que ha crescut amb dimensió important, té una proximitat i una accessibilitat a Girona molt, diguem, de caràcter metropolità i té una gran quantitat d'exportació de població ocupada resident. L'anàlisi de la mobilitat amb els mòbils que ens està fent l'AUMAT ens està indicant absolutament que Cassà de la Selva està entrant en uns límits de caràcter metropolità. Doncs bé, aquest no és un resultat, diguem, és un resultat modulable, no? A partir d'afegir més corones a menys corones i d'analitzar i repensar aquella àrea urbana que nosaltres tenim al cap com a àrea urbana de Girona. És, doncs, una reflexió per repensar. Jo crec que he ocupat els minuts que tenia disponibles i segur que en podem seguir parlant d'aquí endavant. Gràcies. Hola, bona tarda. Tinc 10 minuts, quan passin 9 m'avises, per explicar una mica el procés de redacció del Pla Municipal Supramunicipal de Girona, el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible Supramunicipal de Girona. La llei de mobilitat del 2003 establia que els municipis més de 50.000 habitants tenien que tenir un pla de mobilitat urbana. L'Ajuntament de Girona, l'any 2014, aprova el seu primer pla de mobilitat urbana. Sempre nosaltres tenim un òrgan de consulta i participació, que és la taula de mobilitat, i ens va acompanyar tot el procés de redacció i d'execució. La llei catalana de mobilitat també estableix que cada 6 anys s'ha de revisar. Ja en la redacció del primer pla de mobilitat ja ens vam donar compte que molts reptes eren de mobilitat interurbana, però el primer pla que fèiem ja en teníem prou fent-lo en àmbit municipal, no? Però sí que l'any 2019, quan ja s'apropa aquests 6 anys que hem de començar a encarregar aquesta revisió, en el marc de la taula de mobilitat, el responsable polític planteja als assistents la possibilitat de fer-lo supramunicipal, i és una mesura molt ben acollida. Però això ens plantejava moltes dificultats, perquè per normativa només estem obligats a l'Ajuntament de Girona, i un pla de mobilitat suposa un esforç de tot tipus, tècnic, de recursos i econòmic. Llavors aquí ens va venir a l'ajuda de diverses institucions. En primer lloc, l'ATM de Girona, que forma part de la taula de mobilitat, que de seguida va entendre una necessitat, sobretot perquè ells són responsables del transport públic, en el seu àmbit, en el seu moment era més reduït. En aquell moment es comencen a treballar totes aquestes administracions, ATM de Girona, i comencen a mirar quina dimensió hauria de tenir aquest pla de mobilitat, i per preguntes que m'han fet és aquest que figura aquí sota, i és just la dimensió que tenia l'ATM en aquell moment, i que realment complia els criteris que estableix la llei de mobilitat, que tinguis una mobilitat
interdependent. No? Aquí també vam demanar la col·laboració de la Diputació, del Consell Comarcal i especialment la Diputació perquè pel que fa al finançament. Aquests ajuntaments no podien assumir molts d'ells el cost de la redacció del pla i la Diputació es va oferir en funció del tamany del dimensionament del municipi ajudar al finançament, menys a Girona, que evidentment estàvem obligats i assumíem tot el cost. No? A partir que diguem, com ens hi posem d'acord, no? Quan ja hi ha aquest acord polític, i vam tenir que redactar un conveni en el qual pensar com feien com organitzaven tot, és a dir, qui encarregava aquest pla, no? Doncs es va decidir que l'òrgan promotor del pla seria l'Ajuntament de Girona. Llavors, la tramitació dels plans de mobilitat és molt complexa perquè està sotmesa a la llei d'avaluació ambiental i per tant hi ha molts de tràmits que s'ha d'anar a l'òrgan ambiental, que és la Generalitat de Catalunya, a preguntar moltes qüestions ambientals, no? I també es va decidir que aquesta funció la faria l'Ajuntament de Girona. També es va decidir constituir el que us he posat, la Comissió Tècnica de Seguiment, o Comitè Tècnic de Seguiment, qui la formaria part per anar prenent totes les decisions. Per exemple, el plec tècnic per licitar, tenim que estar tots d'acord, no? És a dir, cada vegada que tanquem un document, com ho negociem, etc. I també vam definir un comitè tècnic de seguiment supramunicipal. És a dir, tots aquests temes de decisions, d'obligacions, de finançament, etc., va resultar un conveni que vam signar els 11 municipis, el Consell Comarcal del Gironès, la Diputació i l'ATM de Girona. Amb això vam tardar uns quants anys, vam arribar al 2021. Penseu que enmig estava la pandèmia, no eren moments difícils. Un moment que tenim aquest conveni en el qual els ajuntaments, a més de signar el conveni, ens deleguen unes competències perquè nosaltres puguem fer d'òrgan promotor, doncs es comença a preparar la documentació per licitar-lo. S'ha de fer un plec tècnic en el qual establim totes les qüestions que ha d'analitzar el pla de mobilitat. Clar, nosaltres tenim coneixement de com fer un pla de mobilitat urbà, però supramunicipal és molt més complexa. Bé, aquí la Comissió Tècnica de Seguiment va treballar moltíssim, ens vam reunir molt, normalment totes les reunions eren telemàtiques perquè estàvem post-pandèmia i coses així, però bueno, i per rapidesa, els dilluns cada 15 dies o cada mes ens reuníem, anàvem prenent decisions fins que ja tenim un document tècnic i l'Ajuntament de Girona comença la licitació, licitacions que són contractes de cert import i també són molt complexes, al final ja aconseguim adjudicar i l'inici de la redacció comença al gener del 2023. Llavors, ja fa quasi 3 anys. Llavors, un pla de mobilitat, penseu que l'Ajuntament de Girona pot tenir molta informació, però ajuntaments petitons com Aiguaviva i Llambilles els és bastant difícil. És a dir, és tal disparitat de situacions, de necessitats, etc., però crec que s'ha fet un esforç per part de tot. Llavors, primer l'empresa adjudicatària va fer un premodel en funció de mobilitats amb mòbils, perquè se sentia com una mica, diguem, a veure, com una primera aproximació, després ja dissenya el sistema de recollida d'informació, fa el treball de camp, fa una anàlisi i una diagnosi, que és el que està penjat a internet, a la web que has consultat. I ja no hem penjat res més, perquè ara ja ve els documents que estem treballant ara, que és aquest escenari tendencial de la mobilitat on ens porta, i quan dic on ens porta és quants moviments tindrem més, quina contaminació farà, és a dir, tots els impactes d'aquesta tendència que tindrem. Tinguem en compte que el pla de mobilitat té un objectiu molt important que és ambiental, és a dir, sempre s'avalua les emissions que farem CO2, de diòxid de nitrogen, etc. I quan s'analitza aquest escenari tendencial, s'analitzen alternatives i es pren aquella alternativa que realment podem assolir els objectius ambientals. Un cop ja tens aquesta alternativa que ambientalment pot ser validada, ja has d'establir les estratègies, com ara us ensenyaré, objectius i els plans d'acció que farem tots aquests municipis.
tot pla de mobilitat també necessita la participació. Nosaltres l'experiència que teníem era a través de la taula de mobilitat, però ara se'ns canviava tot perquè érem 11 municipis. Evidentment no podíem fer participació municipi a municipi, tampoc ens interessava, perquè el que interessa és que ja començava a treballar conjuntament. Però tampoc podíem fer una participació unificada. Llavors, el plec preveia unes 5 agrupacions de municipis i una mirada supramunicipal. Llavors, els redactors del pla ens el va fer canviar una mica perquè amb l'anàlisi prèvia de mobilitat ens van dir, nosaltres ens volíem fer una agrupació a Girona Sol i van dir que no tenia tant de pes en la mobilitat que ho teníem que separar. Ens van fer unes petites modificacions. Cada municipi va identificar els grups d'interès local, qui podien la llista de tots els grups d'interès local que pensaven que podíem participar en aquests grups de participació i va ser l'empresa redactora que va analitzar els grups i va dir no, aquest ens interessa per això, aquest ens interessa per això i els vam convidar en diferents grups de treball, 6 grups de treball, que s'han anat reunint en les sessions que us hem comentat fins que us he posat en allà. El resultat d'aquest treball en aquests moments és que tenim aquesta anàlisi, aquesta diagnosi, aquest estudi tendencial i penseu que sempre que analitzem alguna cosa tenim els nivells municipals i de tot el grup, vull dir, és una anàlisi així que sempre tenim la mirada de cada municipi però també a nivell de global. Però al final, què resultarà? Resultarà feina a fer de tots. Plans d'acció per cada municipi, però també hem fet un pla d'acció que l'anomenen supramunicipal, que són totes aquelles actuacions que tenen una mirada global, és a dir, o bé allò que farem tots, o bé aquelles actuacions que ens ajuden molt a la mobilitat interurbana, és a dir, en l'àmbit supramunicipal. I el que farem és, això diguéssim és el resultat del to-do que diuen els anglesos, el que fem. També totes aquestes actuacions s'emmarquen en línies estratègiques. Aquestes són les línies estratègiques que hem definit i que constaran en el pla i en coherència amb aquestes línies estratègiques es defineixen i per aconseguir aquestes línies estratègiques també hem definit uns indicadors. Llavors, els indicadors tenen 3 grups, uns són de canvi modal, que és evident, el canvi modal és una sèrie d'indicadors. Aquí hi ha una gran complexitat perquè els indicadors que els poses per cada municipi, per tot l'àmbit, hi ha municipis petits que no en podien. Per tant, hem modulat i en funció de cada indicador tenen indicadors de Girona, de tot l'àmbit o de la resta de l'àmbit. Hem definit indicadors, llavors hem definit àmbits d'actuació, tradicional, a peu, bicicleta, vehicles de mobilitat personal, aquí això és una novetat, hem introduït vehicles de mobilitat personal i tenim uns 7 àmbits d'actuació, per a cada àmbit d'actuació tenim línies d'actuació, és a dir, a mobilitat a peu tenim 3 línies d'actuació, dins de l'àmbit de mobilitat de bicicleta 4 línies d'actuació i per cada àmbit tenim ja les actuacions concretes. Això penseu per cada municipi i a nivell supramunicipal. I cada actuació concreta, aquí són tota la resta que tenim d'actuacions concretes, i per cada actuació ja tenim cada fitxa amb el pressupost, amb les actuacions que farem, etc. Que en molts casos redueix inclús a plànols, aquesta vorera, aquest carril bici, aquesta línia de bus millorarem, etc. Realment és un instrument de la planificació en els propers 6 anys. Avui, precisament, hem tingut la reunió de la Comissió Tècnica de Seguiment, en la qual hem fet la revisió final del pla supramunicipal i per tant ho tenim bastant a punt per fer l'aprovació inicial que ho han de fer els plens de cada municipi. I paro perquè ja hem parlat bastant.